Aquesta subvenció consisteix en una quantitat de diners que avala fins d'aquí a 4 anys, és a dir, és un conveni plurianual que avala fins al 2017 o 18, si no m'equivoc, 2018, i garanteix 110.000 euros cada any, que és una cinquena part del pressupost que el circ necessita. Llavors, nosaltres considerem que un festival, per molt bé que hagi anat les primeres edicions, és a dir, que tot just serà la tercera edició, i el que no podem fer és que en un festival tan jove i que a més ha tingut tants accidents amb el tema del castell i han hagut les mil pica baralles, no considerem que aquest festival de moment sigui mereixedor d'una plurianualitat tan elevada, s'acosta al 500.000 d'euros en total. El que vam proposar des del nostre partit, des de GERC, des d'Esquerra, és que es fes la subvenció per l'any que ve i en funció de com vagi aquest any i si, sobretot si es presenta un informe d'impacte econòmic per la ciutat, que és el que ha faltat de moment, no se sap com impacta en els comerços locals, si és positiu, si és molt positiu, llavors sí, renovar un conveni potser per 2 anys. El que no pots fer és comprometre tots els futurs 4 anys de la ciutat amb uns diners que has de pagar sense saber ni tan sols si el circ potser s'expandeix i tindrà més patrocini o si en aquests moments que d'incertesa econòmica necessitarem els diners per projectes de caire social, per beques, el que faci falta. El que no podem fer és comprometre 500.000 d'euros en el futur, i el que tampoc hauria de fer Convergència, que és moralment molt qüestionable, és comprometre també la pròxima legislatura d'aquest Ajuntament, perquè és un contracte blindat. Sí, hem de diferenciar, o hauríem de diferenciar, el què del com, no? El què, referit a la consolidació del Festival Internacional de Circ de Figueres, després de 2 anys de la segona edició, jo crec que s'ha de valorar forçosament com a positiu, no? Tothom coincideix que aquest ha sigut un festival molt encertat, que ha tingut molt d'èxit, que ha portat beneficis per uns i altres a la ciutat, i per tant el que jo crec que forçosament s'ha de valorar com a positiu, no? I positivament. Ara bé, això no treu el com, no? Podríem dir, i és que doncs, a mi també m'hagués agradat que, donat que coincidim en què és una cosa, una matèria important per a la ciutat, doncs que hagués pogut tenir un major consens dintre del consistori, no? Per tant, que aquest com hagi pogut deslluir una mica el què, que hagi pogut deslluir doncs, tot el positiu que porta el Festival de Circ de Figueres, doncs és una cosa que a mi també em sap greu, no? I que visquent-ho doncs, des de dins de l'Ajuntament, doncs, també em semblava doncs, que potser doncs, al final quedava deslluït immerescudament, no? Perquè bé, una activitat que anem doncs, positiva, doncs, segurament tant uns com altres doncs, podríem haver fet algun esforç doncs, per aproximar posicions i per anar més a la una en temes sobretot tan importants com aquest que afecten a tota la ciutat i a tota la ciutadania. Llavors nosaltres demanàvem que es realitzés aquest estudi sobre l'impacte econòmic que tenia el circ a la ciutat, doncs per que quedés demostrat que si és cert, doncs endavant. I una altra de les coses que demanàvem és que ja que això no s'ha fet, doncs que es signés un conveni a un any amb opció a renovar-lo.